Hola. Hola, ¿qué tal? Tengo un pollito. Hola, ¿qué tal? Benvinguts, benvingudes un dia més a tu sitio, tu lugar de bienestar. A mi casa. Avui me toca tunejar-me lo meu sabó del cos. Entonces, ja t'us aviso que farem trampes. Dicho esto, segurament no està ben fet i no sé hasta quin punt los de Young Living me fotran bronca o no, però m'és igual perquè esta és la meva realitat, així és com jo gasto este producte i t'us ho vull ensenyar tal qual, sin trampa ni cartón. Perquè una de les coses bones que té Young Living és que fa productes molt concentrats i que, per tant, a vegades podem allargar-los una mica, que és el que faré ara. Entonces, per si hi ha algun tipus de dubte, el gel de cos de Young Living és totalment neutre, ¿vale? No té olors, no té tòxics, no té absolutament res, és simplemente gel del cuerpo neutro totalmente. És que ni huele, por no hacer ni huele. Llavors, jo he agafat el pot del sabó que donaven a la farmàcia i bàsicament el que faré en un primer moment és verter. Com seria en català? Bueno, pues posar el sabó d'aquí a aquí, ¿vale? Pues venga, al lío. Llavors, per a aprofitar que és neutre, posarem uns quants olis per a que mos cuide la pell. Un clàssic, que és la lavanda, sempre és molt relaxant i és molt bo per a la pell. Podem posar entre 6 i 8 gotes. Llavors, tenim l'incienso. A mi m'agrada dir-li Frankenstein, però no és Frankenstein. Incienso, ¿vale? L'incens és super bo per a la pell. Posarem unes altres 5 gotetes. Per últim, l'arbre del té també és molt bo per a la pell i, per tant, posarem 5 gotetes més. Estos 3 olis els podeu trobar al kit d'inici i t'ho recordo que esteu als últims dies del mes per aconseguir el kit d'inici en una promoció molt xula perquè te regalen un segon difusor i a més t'us descompten els gastos d'enviament. Així que val molt la pena que te l'agaféssiu. Si t'us interessa, doncs ja sabeu. I ara és on fem la trampa, fer d'un sol pot, fer-ne dos. Poso la mateixa quantitat d'aigua, 230 mil·lílitres més. I ho barregem. I ja ho tindríem, el nostre gel del cos, totalment neutre, sense tòxics, en olis essencials per a potenciar la nostra cura de la pell i del nostre cos. Poco más, espero que us hagi agradat. Recordeu que encara esteu als últims dies de juliol per agafar el vostre kit d'inici en la promoció tan xula que hi ha d'un difusor extra i els gastos d'enviament totalment gratis. Així que qualsevol coseta, ja sabeu, poseu-vos en contacte amb mi i estaré encantada de donar-vos informació. Apa, adeu!